Amb motiu de les festes de la Mercè, fem l'entrega de diplomes del projecte Alfa Digitales. Videomuntatges. Debes hacer las cosas que crees que no puedes hacer. Presentem les activitats solidàries amb Scratch. Amor de madre. ¿Te has preguntado algún día qué es la palabra amor? Entrega de diplomes. Dulce sentimento que brota del corazón, que nos prime por dentro, nos hace sentir. I un muntatge sobre el Tàrragos, una escultura presentada als Jocs del Mediterrani 2018. I presentem el projecte de reciclatge REC, al mòdul 7.